Què tal? Com estan? Benvinguts a una nova edició de Protagonistes, en la qual avui ens acompanya l'empresari polític català i també exconseller d'Economia i Hisenda, el senyor Jaume Giró. Senyor Jaume Giró, què tal? Benvingut a la comarca de l'Anoia. Moltes gràcies per convidar-me. Ja havia vingut, a la comarca. Sí. Hem passat en més d'una ocasió. La conec una mica i he tingut la sort, doncs, també com a conseller, de fer molt de territori i també conèixer bastant bé l'Anoia. Havia estat conseller d'Economia i Hisenda, dèiem, però també ara, fa tot just menys d'un mes, no? Anava d'11è per la demarcació de Barcelona a aquestes llistes de Junts. De fet, si tot va bé, no, entrarà com a diputat al Parlament. Com valoren un mes després aquests resultats de les eleccions catalanes d'aquest passat 12 de maig? Doncs miri, malauradament jo crec que no va haver-hi una majoria prou clara per ningú, tampoc pel PSC, i això doncs farà doncs que s'hagi de fer les negociacions que estan ara en marxa, doncs per veure com aconseguim formar un govern que doni estabilitat i que doni prosperitat al país. El senyor Illa va ser el més votat, però tampoc té una majoria i, per tant, veurem com anirà. Com vostè sap, Junts va guanyar amb l'espai sobiranista, però tampoc té una majoria suficient i ara el que estem és obligats doncs, a buscar les majories que puguem intentar fer doncs, per formar el govern. Tot al final és mirar una mica amb el futur, no? En aquestes properes setmanes que seran claus, no? Podríem dir. Sí, el dilluns, aquest proper dilluns, s'ha de constituir el Parlament de Catalunya en la seva sessió constitutiva i els diputats doncs, prendrem possessió aquest proper dilluns i a partir d'aquí doncs, veurem amb el calendari aviam si som capaços doncs, de formar govern i d'anar endavant, no? Un calendari que aquest any se'ns ha omplert de votacions, no? De diferents cites electorals. De fet, d'aquí res, aquest diumenge, hi ha aquesta convocatòria de les eleccions europees a les quals doncs, vostès també es presenten. Com s'encara aquest diumenge després d'aquests resultats de fa, com dèiem, menys d'un mes? Aquest diumenge són les eleccions europees, que en realitat, encara que diem eleccions europees, són eleccions a 27 estats membres i això també fa doncs, que es contaminin de condicionants estatals o nacionals a cada un dels països, no? Perquè al final no estem parlant d'unes eleccions, sinó de 27 eleccions. Són molt importants, ja sé que això sempre es diu, però en aquest cas ho són i ho són de veritat, perquè Europa està en una cruïlla decisiva per la seva història i pel seu futur. Quins reptes creu que tenim? Miri, em sap greu no llegir-ho sovint a la premsa, però Europa està davant d'una situació certament difícil i que per això també caldrà anar a votar el diumenge molt pensant en els interessos també de Catalunya i a partits doncs, que defensin el que significa aquest model nostre de Catalunya, perquè Europa en aquest moment ens trobem que Estats Units, concretament el senyor Trump, però això també és compartit pel senyor Biden i per tant guanyi qui guanyi el novembre, això no canviarà, demanen a Europa dues coses. Una, que ens paguem la seguretat. Estats Units ha dit prou a que la OTAN sigui finançada especialment per Estats Units. Penseu que ara el 68% del pressupost de la OTAN el paguen els nord-americans. Això són gairebé 900.000 milions de dòlars. No? I davant d'una situació que a Europa tenim afortunadament a l'estat del benestar i que suposem només el 6% de la població mundial,
el 18% del PIB, però el 45% de la despesa social, de la despesa en pensions, en seguretat social, en sanitat pública, els Estats Units ha dit que ara hem de contribuir a pagar la nostra seguretat, que hem de fer-nos corresponsables del pressupost de defensa. Això és molt important, perquè vol dir que cada estat haurà de complir allò que el 2006 es va acordar i que avui gairebé ningú compleix, de tenir un 2% del pressupost destinat a defensa. I això comporta, doncs, destinar menys diners a altres coses, o bé entrar en un endeutament superior. Això és un repte important. Segon repte, doncs, que també marcat per l'agenda americana, doncs, que ens diuen que pugem els aranxels a la Xina. Els Estats Units diu, si voleu una relació comercial a Europa privilegiada amb els Estats Units, heu de pujar els aranxels, els impostos, les taxes, amb la relació comercial amb Xina. No pot ser que Xina tingui a Europa, com realment és avui, un mercat a on li ven de tot i tot el que vol. Això també té conseqüències greus per a Europa i que crec que no s'estan parlant suficientment quan estem encarant les eleccions del diumenge. No? Per què? Doncs perquè tindrà un efecte inflacionari. Serà molt inflacionari per a Europa si hem de reduir la compra de mercaderies i de components electrònics i de cotxes a la Xina, perquè, evidentment, els que es fabriquen a Europa seran molt més europeus, però són també molt més cars. Aquests dos reptes són els que haurà d'afrontar Europa els propers anys i Estats Units, ho ha dit de veritat, vull dir, no és una cosa, vull dir, ha arribat un punt que s'ha fet evident amb la guerra de Rússia i Ucraïna, on ha dit, escolteu, no pot ser que als Estats Units no podem tenir sanitat pública per tothom, no podem pagar pensions i que, en canvi, aquí a Europa ho feu i a sobre us paguem nosaltres la seguretat. Ens agradi o no, perquè aquí, evidentment, entraríem en un debat molt subjectiu, molt opinable, de si estem d'acord o no estem d'acord, però ens agradi o no, això són dos elements de l'agenda europea condicionats per als Estats Units. Suposo que al final el que també ha de tenir en compte el ciutadà català aquest diumenge, no, si encara té dubtes de si anar a votar o no, és la importància de com aquesta economia mundial ens acaba afectant també, no, a nivell nacional, a nivell local i a la butxaca de tots plegats, no, aquests efectes que parlava, senyor Giró. És evident, no, que influeix molt, però també influeix molt polítiques que fins ara s'ha posat molts pals a la roda amb projectes claus per Catalunya i que aquestes eleccions hem de pensar si volem el corredor mediterrani o no ho volem. Espanya, amb diferents governs, des del senyor Aznar, que volia el corredor central, el senyor Mariano Rajoy, que volia el corredor atlàntico, quan la Comissió Europea ha dit que és prioritari el corredor mediterrani. I el finança la Comissió Europea. Però Espanya ha posat tots els pals a les rodes que ha pogut amb aquesta infraestructura estratègica fonamental, com és connectar ferroviàriament per tren des d'Algeciras fins a València, Tarragona, Barcelona, puja cap a Lyon, Milà i Hongria. El transport per mercaderies amb tren és molt menys contaminant, més econòmic, més fàcil i permet una connectivitat més gran. Doncs bé, aquesta obra porta 20 anys de retard. I és molt important que Catalunya estigui present a Europa per, com s'ha fet ara darrerament, doncs exigir a Europa que pressioni Espanya perquè això es faci i es faci d'una vegada. Que els programes Erasmus continuïn i que la llengua catalana, el català, sigui oficial a Europa, etcètera, etcètera. No? Que les petites i mitjanes empreses catalanes puguin gaudir no només del corredor mediterrani, que farà més competitiu els seus productes, sinó també de menys impostos i menys taxes per vendre a Europa. Tot això
si no hi ha una presència forta de partits catalans i de partits com Junts per Catalunya a Europa, no ens en sortirem. De fet, parlava, senyor Giró, d'aquesta oficialització del català, no?, que és un dels punts que més s'ha destacat en aquesta campanya per Europa, no?, de Toni Comín, que és el seu candidat. No? Aquest és un tema a destacar, que ha volgut posar en valor el seu partit. És una anomalia que el català no sigui oficial a Europa. Evidentment, no ho és, perquè l'estat espanyol fins ara no s'hi ha dedicat. Ara, que som decisius a Madrid, sí que ho ha posat sobre la taula i sí que ho està intentant. Però primer, el català és una llengua que en aquell moment és la 13a llengua més parlada i que no és oficial a Europa. S'ha d'aconseguir que ho sigui. Per què no s'ha aconseguit? Primer, perquè els governs espanyols no ho van proposar-ho. Ara que ho proposen, hi ha a Europa moltes coses, també aquesta, requereixen unanimitat. És allò que jo en dic la dictadura de la unanimitat. I què passa? Que hi ha molts governs que són del Partit Popular Europeu que estan posant pals a les rodes. Crec que hem començat un camí sense retorn, que el català serà, i ho veurem, serà llengua oficial a Europa, però s'ha d'acabar de pactar doncs amb aquests països que fins ara estan intentant arrossegar els peus. És un dels temes que tenen sobre la taula de cara a aquest diumenge, aquestes eleccions europees, no? Com deia que n'anomenem, però vostè, que és molt coneixedor de l'economia del país, no sé com està vivint la situació actual en què abans parlàvem de la paraula inflació, no? Que tant ha sonat als mitjans de comunicació, que hem après què significa aquesta paraula, en què els preus van pujant, sembla que ara que potser s'estabilitzarà una mica el tema de les hipoteques. Sí. En quin moment estem, senyor Giró? Estem en un moment, ja li dic, a nivell europeu ja he explicat que tenim una situació de molta incertesa i de dificultat pels propers anys. I a Catalunya, malauradament, han passat 4 anys forts d'inflació i ha estat impossible que el govern d'Esquerra Republicana entengués que havíem de deflactar l'impost de la renda. Això ha fet que, de fet, els catalans i catalanes paguéssim més impostos per culpa de la inflació. I ens hem anat empobrint. Això hem de revertir-ho. Hem d'intentar tornar a recuperar el que és més important, que és la renda per càpita, no tant el PIB. El PIB d'un país, d'una nació en si mateix, és una xifra que no diu res. La Índia té un gran PIB, però en canvi el PIB per càpita és de 2.000 dòlars a l'any. Per tant, escolteu, aquí hem de recuperar molt el tema econòmic que s'ha perdut en els darrers anys. Penseu que en els darrers 20 anys, Catalunya, és veritat, tothom ho diu, han passat de 6,5 milions a 8 milions. Molt bé. Això què vol dir? Que hem crescut un 22%. Avui som un 22% més de gent. Però el que no diuen és que som un 16% més pobres. Un 16% més pobres en PIB per càpita que a l'any 2000. Això no pot continuar així. Per tant, necessitem a Catalunya governs que posin a la petita i mitjana empresa i a l'economia productiva al centre de tot. I que totes les mesures econòmiques, comercials i fiscals vagin a afavorir l'activitat econòmica i productiva, de generar llocs de treball i llocs de treball de qualitat. Parlàvem d'aquesta economia, petites, mitjanes, empreses, dèiem al principi, ha vingut avui a la comarca de l'Anoia, estem a la Catalunya central, no? Aquestes zones que ja anomenem quasi rurals, no? No sé si, suposo que també han estat molt pendents en aquestes eleccions passades i el seu partit, no?, de la situació d'aquestes petites i mitjanes empreses de comarques de fora de l'àrea metropolitana de Barcelona. Hem d'estar-ho. Vull dir, escolta, jo encara crec, i a algú li pot semblar que sóc una mica ingenu, jo encara crec que realment els polítics hem de vetllar per el millor pel país, el millor pel ciutadà, valorar en cada moment què hem de fer
pel ciutadà i per les petites i mitjanes empreses. I escolti, això és el que ens farà anar endavant. No ens farà anar endavant el pressupost de la Generalitat. El pressupost de la Generalitat al final ve donat per una sèrie de qüestions que unes que venen dels impostos que paguem els ciutadans, altres del sistema de finançament ja caducat des de fa 10 anys, però el que genera riquesa al país i que es pot redistribuir aquesta riquesa és la classe mitjana treballadora i les petites empreses. I abans parlàvem de les eleccions a Catalunya. El proper president de Catalunya ha de conèixer molt bé el país, ha de conèixer el territori, ha de veure com, a on són els polígons industrials, on són les vies de comunicació, a on estan els nuclis de població amb més dificultats, etc, etc. I això és el que fa fer una política coherent i marcant bé les prioritats que necessita el país. Aquests seran alguns dels reptes que dèiem que a partir de dilluns haurem de començar Exactament, a pensar. A partir de dilluns, amb la Constitució del Parlament, doncs començarà una etapa nova aquí al país. Jo tindré l'honor i la satisfacció doncs, de poder ser nou diputat al Parlament de Catalunya, però a partir d'aquí vindrà una etapa que ja veiem que no serà fàcil. El Tribunal Constitucional ja ens va avisar ahir que no ho posarà fàcil, tot el contrari, perquè les notícies doncs, ja veieu que ens ho compliquen cada cop més, però ens en sortirem. Veurem com van aquestes eleccions d'aquest diumenge. Els ciutadans esperen que els polítics fem la nostra feina i que per tant, anem endavant amb les eines que disposem. No? Veurem també què passa el dilluns amb la Constitució de la Mesa del Parlament. Deia ara, ha entrat, no, senyor Giró, ha estat en les llistes de Junts amb la candidatura de Puigdemont, però fa temps va estar també les llistes de Joan Laporta. No sé com veu la situació del Barça per tancar ja aquesta entrevista. Doncs, escolti, també va ser una experiència molt positiva. Jo sempre dic que estic molt content doncs, d'aquella etapa i d'haver fet aquella llarga campanya electoral on la base de la campanya va ser precisament la situació econòmica del club i per mi va ser una gran experiència que no me'n penedeixo gens d'haver-la fet. Tampoc d'haver fet un pas al costat en el seu moment doncs, per raons doncs, que ara no venen al cas. Però en qualsevol cas, el Barça, vostè em pregunta pel Barça, miri, el Barça ha d'afrontar doncs, també una situació complicada en aquest moment, esportivament, econòmicament i a nivell de governança. I jo el que confio i desitjo, és que doncs, les persones que estan ara governant el club aquest any, que ja ho crec que és ja la temporada decisiva, doncs, puguin afrontar aquests tres reptes importants que té el club i que ho sàpiguen fer pel bé del soci i pel bé de tot el país, perquè al final el Barça és també una gran institució del país, que ho facin doncs, amb la màxima dedicació, amb la màxima intel·ligència i amb la màxima generositat per servir al club, amb l'aspecte de bona governança, bona economia i bons resultats esportius. Clar que sí, que ho puguem anar seguint, perquè em deia abans de començar, soci, culer de sempre, eh? Bueno, sí, sóc el soci número 16.000 del Barça, perquè el meu pare de molt petit em va portar i em va fer soci, cosa que li agraeixo molt al meu pare, el seu sigui. Doncs, senyor Jaume Giró, moltíssimes gràcies per haver vingut avui a Igualada. Com hem comentat una mica l'actualitat de cara a aquest cap de setmana, que queden molt poques hores per a aquestes eleccions europees, i també veurem i anirem seguint com es va configurant la mesa del Parlament i després el govern català. Moltíssimes gràcies per haver vingut a Igualada. A vostès per convidar-me. Atès. Nosaltres ho deixem aquí i ens veiem en la propera edició de Protagonistes. Que vagi molt bé.